Atenció, perquè la política catalana està a punt de viure un terratrèmol. Una nova enquesta confirma la pujada espectacular d'Aliança Catalana, que aconseguiria més de 10 diputats al Parlament. Sí, dues xifres. Què està passant, exactament? T'ho expliquem tot ara mateix. Abans, però, no oblidis prémer el botó m'agrada, subscriure't al nostre canal i, sobretot, deixa un comentari amb la teva opinió. Seguim. Les darreres enquestes indiquen que la política catalana es mou. El sociòleg Sergi 288 ha elaborat la seva enquesta mensual i es produirien canvis respecte a les eleccions del mes de maig del 2024. Perquè us en feu una idea, el PSC, liderat per Salvador Illa, passaria dels 42 escons actuals a obtenir entre 32 i 34 diputats, perdent així una part considerable de la seva representació. Si parlem de Junts per Catalunya, actualment tenen 35 escons, però, segons aquesta enquesta, baixarien a una forquilla d'entre 25 i 27 diputats, reflectint una disminució en el seu suport electoral. Els constants viratges de la formació processista, les mentides de Puigdemont i el seu acostament a les doctrines woke provoquen que Junts perdi vots a cabassos a favor d'Aliança Catalana. Pel que fa a Esquerra Republicana, mantindria una posició similar a l'actual, passant dels 20 escons a una previsió d'entre 18 i 20 diputats, indicant una estabilització després de les grans pèrdues en anteriors enquestes. Vox, liderat per Ignacio Carriga, augmentaria la seva presència d'11 a entre 16 i 18 escons, consolidant-se com una força en creixement. El Partit Popular, amb Alejandro Fernández al capdavant, mantindria una representació estable, passant dels 15 escons actuals a una previsió d'entre 14 i 16 diputats. En Comú Podem, liderat per Jéssica Albiach, incrementaria lleugerament la seva presència, passant de 6 a 7 diputats. Tant ells com Podemos agafarien vots dels socialistes. Podemos, en cas de presentar-se per separat, obtindria entre 4 i 5 diputats, entrant així al Parlament amb representació pròpia. Pel que fa a la CUP, a la formació de Laia Estrada, patiria una reducció important, passant de 4 a només 2 diputats. La formació d'extrema esquerra, que compta amb militants destacats detinguts per delictes violents, és a poques dècimes de ser extraparlamentària. I finalment, el resultat que ho podria canviar tot. Aliança Catalana, el partit de Sílvia Orriols, experimentaria un creixement notable, passant de 2 a entre 10 i 12 diputats, consolidant-se com una força emergent en el panorama polític català. Abans de continuar, ara és el teu torn. Què en penses d'aquesta pujada espectacular d'Aliança Catalana? Quants diputats creus que obtindrà les properes eleccions? Deixa'ns el teu comentari aquí sota. Aquest ascens espectacular d'Aliança Catalana evidentment canvia totalment el panorama. Cap bloc tradicional assoliria majoria absoluta, ni el tripartit d'esquerres ni el bloc independentista clàssic, conegut ara com a bloc processista. Això significaria una governabilitat més complexa, amb pactes difícils i coalicions complicades. El discurs directe, clar i contundent d'Aliança Catalana està connectant amb una lectura descontent amb el processisme tradicional, aquells que reclamen polítiques més contundents en seguretat, immigració i una defensa clara de la identitat catalana. Hem de recordar que Aliança Catalana va començar com una força minoritària i sense pressupost. El bon ús de les xarxes socials i el fet que Sílvia Orriols connecti amb la ciutadania són claus en aquest ascens i consolidació del partit nacionalista. Molts experts creien que no tindria recorregut, però el context polític actual, marcat pel desgast dels partits històrics, li ha permès créixer ràpidament. Històricament, quan apareix un partit nou amb tanta força, això acostuma a sacsejar la dinàmica política. El missatge clar i directe d'Aliança Catalana sembla estar conquerint molts votants desil·lusionats amb els partits tradicionals. I tu què creus? Et creus aquest ascens d'Aliança Catalana? Creus que encara tindria més recorregut la formació de Sílvia Orriols? Et vull llegir a través dels comentaris. No oblidis prémer el botó m'agrada i, sobretot, subscriu-te al canal d'Xcatalunya i visita xcatalunya.cat. No et costa res i a nosaltres ens ajudes moltíssim fent-ho. Gràcies per seguir-nos i fins la propera.